i el que farem serà desplaçar-nos fins als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, perquè allí tenim el nostre company Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimarts. No ho sento, l'Adrià. Adrià... Bona tarda. Bona tarda. Ara sí, ara sí. Deia l'Adrià, mira, m'ha estat infidel ara, eh? I m'ha fet el salt i se n'ha anat a xerrar amb un altre estudi. No, no. Tenim aquí el nostre company, l'Adrià Requesens. Escolta, Adrià, al llarg dels propers minuts parlarem de teatre, parlarem de talent jove. Amb aquestes pistes no sé jo si els nostres oients saben ben bé a què ens estem referint. Té un nom propi, però... Jo l'avanço i ens ho desgranes una miqueta. Molt bé. Mostra de teatre jove. Correcte. Doncs, com dius, és la Mostra de Teatre Jove de Tarragona, que a més arriba a la 29a edició des d'aquest dimecres 4 de maig i fins al proper 15 de juny, amb un total de 11 obres de teatre, 7 grups de teatre de col·lectius joves i 4 grups més provenients de centres educatius de la ciutat. Avui hem volgut comptar amb una petita representació d'alguns d'ells i per això hem escollit, en aquest cas concret, doncs, una de les companyies de les primeres que actuarà, una del mig i una del final de la programació. Què et sembla? Mira, saludem els nostres convidats, que els tenim preparats als estudis de Ràdio Ciutat, el Joan Pasqual, director de l'aula de teatre de la Universitat Rovira i Virgili. Benvingut, bona tarda. I saludem també el Francesc Pallarès, membre de Bellum Teatre, i la Júlia Balló, membre de Tornavís Teatre. Benvinguts, bona tarda. Bona tarda. Gràcies. Joan, vosaltres, des de l'aula de teatre de la URB, doncs, sou un d'aquests participants de la vessant educativa. Quina importància doncs, té que els alumnes, no, que els joves, tinguin doncs, aquesta oportunitat amb aquesta mostra i donar doncs, així a conèixer les seves obres, la seva tasca? Importància total. És a dir, jo no entenc una universitat, per exemple, sense una aula de teatre de funcionament obert, a més, a tota la ciutat, que, de fet, aquesta és una de les característiques que tenim nosaltres. Nosaltres som, diguéssim, aula de teatre de la URB, però estem oberts a través d'un conveni de l'Ajuntament a qualsevol persona que es vulgui apropar als nostres cursos de formació. I, per tant, és espai obert, espai necessari i imprescindible per fer coses com recerca, fer coses com provar i experimentar en l'àmbit de les arts escèniques i, per tant, un àmbit universitari. Tomés, doncs, pots parlar també des de la vessant de l'experiència amb una llarga trajectòria al món del teatre i les arts escèniques. En aquest sentit, doncs, també aprofitem per felicitar-te per aquests 35 anys que enguany celebrem de Sona Salata, no? Aquest col·lectiu que té doncs, el segell propi identitari amb els esforços de la investigació i la divulgació. Sí, 35 anys, que són 40 en realitat, 35 com a Sona Salata, 40 com a professionals del teatre. Bé, és un accident vital, això. Continuem vius i, per tant, continuem funcionant i continuem apostant per fer creació escènica, malgrat tot i malgrat les dificultats, però sempre compartint i sempre buscant eines que ens permetin, sobretot, el diàleg amb altres persones, amb altres creadors i amb altres registres també creatius. Com diries que ha evolucionat doncs, a aquests llenguatges teatrals al llarg d'aquests 35 anys? En quin punt esteu 35 anys després? Nosaltres, des del nostre punt de vista, és que és molt complexa la paraula, és a dir, com ha evolucionat. Jo diria que a nivell de Catalunya hi ha hagut un retrocés en alguns aspectes, sobretot ideològic. En aquests moments jo penso que les arts escèniques a casa nostra han perdut aquell punt que tenien de modernó, de trencament, de ser capaços de mirar cap endavant amb noves propostes i en àmbits molt més amplis que no solament, diguéssim, la part més convencional o més tradicional del teatre. Però això tampoc és exactament així, perquè jo sé que hi ha en aquests moments col·lectius que estan fent també una aposta per als nous llenguatges a casa nostra importantíssims. Per exemple, per posar un exemple, el Marc Xorret, que és de casa nostra, que en aquests moments s'està desenvolupant una activitat creativa molt potent i amb un llenguatge molt, molt trencador i en aquests moments molt, molt, molt agosarat. Per tant, és difícil. Jo diria que sí que ideològicament hi ha un retrocés, però és un retrocés també que el podem observar també a la nostra societat. De fet, estan passant coses molt estranyes, com que l'ultradreta està cada vegada guanyant més en el nostre país i a Europa a nivell europeu. Estan passant coses que l'autocensura cada vegada és més brutal, cada vegada és més difícil. En aquests moments, gent de la meva generació que als anys 70 i 80 deien coses en l'escenari, en aquests moments estarien tancats a la presó.
per dir lo que ja dèiem en aquella època, en els anys 70 i 80. Hi podríem posar noms i exemples. Per tant, hi ha un retrocés ideològic, al mateix temps hi ha gent i gent jove que està fent activitat i creació potent i molt interessant. És allò, tiempos pasados fueron mejor. No, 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 això no és veritat. El que hi ha és sempre una necessitat per part de molta gent de continuar dialogant i compartint i creant. Per tant, en lloc d'anar cap endavant, anem cap enrere com els crancs, segons com. Escolta, i ho celebreu amb un llibre i amb una nova obra. Sí, ho hem celebrat amb un llibre, una nova obra, una instal·lació plàstica, amb bastants sopars, i perquè són fonamentals per mantenir-nos vius. I sobretot, el llibre és perquè... Mira, el teatre és una cosa molt efímera. I sí que actualment, a través de les noves tecnologies, doncs hi ha registres. Per exemple, jo els registres de les nostres coses dels primers anys s'han perdut una mica pel camí, són molt cutres, són molt dolents. En aquests moments, això, amb les noves tecnologies, no tens tants de problemes. Però sí que ens feia gràcia fer com una memòria visual i explicar una mica la nostra evolució i el que havíem fet durant aquests 35 anys. I aquest llibre, bé, és un llibre que se l'han fet per nosaltres i, evidentment, per compartir-lo amb la gent que li interessi, però bàsicament és allò, l'àlbum de família i l'àlbum familiar i pels meus hereus i la gent que vindrà darrere meu doncs pugui veure que el Joan i tota una sèrie de gent estaven obsessionats per fer una cosa que es diu teatre. Vosaltres, doncs, des de l'aula de teatre contribueu en aquest aprenentatge dels joves, en concret en l'àmbit universitari, on vosaltres també celebrareu l'any vinent 25 anys d'aula de teatre. 25? Jo diria que més. Més? Jo diria que 28. Estem ara als del 94. Per tant, de celebració en celebració, eh? Sí. Bé, celebrar sempre és positiu. Mentre anem celebrant, jo m'apunto a tot. I sou els primers en representar aquesta mostra, concretament demà dimecres, 4 de maig, amb patates al forn. Escolta, això de què es tracta i quanta gent forma part? Bé, potser jo no sóc el més apropiat per explicar-te el que estan fent, perquè és un dels tallers que dirigeix el Joan Rioner, que precisament ara en aquests moments estan assajant. I, per tant, m'ha enviat a mi per explicar una mica el que estan fent. És el taller d'introducció al teatre i, bàsicament, el que hi ha és tot un joc, és a dir, com utilitzar els elements, els objectes quotidians i les improvisacions de tipus corporal i vocal per explicar coses. I, diguéssim, que és un espectacle, jo diria que és un espectacle visual molt en la línia també del Joan Rioner, en què hi ha tot un joc també molt poètic i molta poesia visual. També hi ha tot uns referents com podria ser el surrealisme o un brossa, etcètera, etcètera. És a dir, és un tipus d'espectacle on, d'entrada, com a taller, el que pretén és incidir en aquest fet que nosaltres com a individus som capaços d'explicar coses a través d'elements molt simples com són el cos i la veu i afegir després una sèrie d'elements que ens ajuden a construir petites històries que poden ser del nostre interès o que poden ser, possiblement siguin uns elements que ens puguin comunicar, sobretot emocions. Francesc, vosaltres des de Bellum Teatre també participeu d'aquesta mostra de teatre que està més que consolidada en l'agenda cultural de la ciutat. Quants anys fa que formeu vosaltres part i quants membres sou? Bé, com bé ha dit el Joan, el teatre és efímer, doncs la nostra companyia és encara més, perquè això neix com un projecte final d'una assignatura que fem de teatre, del procés de regidoria. I la nostra professora ens va dir, fem una obra de teatre, de petit format, tal, però ens han comentat des de Tarragona Impulsa que fa una cosa que és la mostra teatre jove, que és una cosa que ja coneixia, que normalment es feia al Metropol, però aquest any, doncs, ha volgut promocionar-se i ampliar-se i anar al Teatre Tarragona. I nosaltres vam dir, anem a provar, no ho sé, a veure què tal. Sí que és la segona vegada que es presenta una promoció a la mostra, perquè fa 3 o 4 anys es va presentar una altra, però després, per pandèmies i coses així, doncs no es van poder desenvolupar projectes i la nostra és com una mica la prova pilot de portar l'obra de teatre. I bé, bueno, és un projecte que és il·lusionant, o sigui, a mi quan em van dir anem al Tarragona, vaig dir, ostres, veure el Tarragona, perquè ha costat una mica poder veure el Tarragona, pel que sigui, era una cosa que tenia bastant d'interès, ja sigui per instal·lacions i per com és, que és molt maco. També m'ha fet una mica mal no haver-ho fet al Metropol, però bueno, sí que el nostre grup està molt il·lusionat a formar-ho. I és, bueno, patit unes baixes durant el procés de l'obra de teatre, però som uns 14 membres que estem treballant, està format per 4 actrius i un actor. I bé, ara doncs ens queda esperar fins al 25 de maig. El 19 la presentem, fem com un assaig general, que és com una estrena a l'institut, de cara a com perquè se'ns avaluï, per dir-ho d'alguna manera, l'obra. I el 25 doncs serà la gran estrena al Teatre de Tarragona. El 25 de maig, La Llamada, que ens pots avançar?
Bueno, bé, La Llamada, o sigui, per qui no la conegui, que era el meu cas, és un musical fet per Javier Ambrosi i Javier Calvo, o Los Javis, i bàsicament consta de dues noies que estan en un campament de monges i una d'elles, de sobte, li ve una revelació que se li apareix una persona, que se li considera Déu, que li canta cançons de Whitney Houston, ni més ni menys. I a partir d'aquest fet, li fa canviar la seva vida i aquest canvi de vida del protagonista, que es diu Maria, també condicionat al seu entorn, tant a la seva millor amiga, que es diu Susana, que també és una amiga que viu el moment i tal, i les dues monges, que una d'elles pues, sí que s'obre una miqueta més. I bueno, La Llamada simplement és això, és aquest canvi que la gent fa, que sigui com un abans i un després en la seva vida, i bé, l'únic que puc avançar és que la gent escoltarà allà música, sobretot perquè és un musical, hi haurà moments de riure, de plorar, en principi pues, no hi ha res, per sort, ja plorem nosaltres quan acabem tot això, però no, en principi la gent s'ho passarà molt bé perquè venim a fer un musical, a ballar, a cantar i sobretot que el públic gaudeixi de la mostra de teatre i nosaltres doncs també exhibir-nos una mica i presentar un projecte del que estarà orgullosos al cap i a la fi. Júlia, ara el Francesc ho comentava, és un salt d'uns anys enrere al Teatre Metropol, al Teatre Tarragona, això també és tot un repte i una bona oportunitat per als joves. Sí, el Teatre Tarragona la veritat és que és més gran, no?, que el Teatre Metropol, però t'he de dir que el Teatre Metropol a nosaltres ens encanta, no?, i estàvem molt acostumats i ens fa molta, molta pena deixar-lo, no? Vull dir que realment si em fessis triar tindria un problema per poder-me decidir entre els dos. Allò de la proximitat, potser, no? Clar, ja ens el coneixem, és com una mica casa nostra, no? I el Tarragona doncs no ho és tant, però bueno, ja ho serà si ho ha de ser. En el vostre cas, Tornavís Teatre doncs, és una de les companyies veteranes de la mostra. De fet, el passat any celebràveu, no?, el desè aniversari, també en plena pandèmia. Sí, el 2020, de fet. Clar, estem al 22 ja fa temps. Doncs sí, a veure, no ha ajudat gaire que féssim els 10 anys, no?, amb les ganes que teníem de celebrar-ho allò per tot lo alto, i que caigués en el 2020. No ens ha ajudat gens. Però bé, vam aconseguir fer alguns actes, vam aconseguir celebrar una miqueta, vam allargar més del que voldríem l'aniversari, i seguim. Quina importància té que Tarragona doncs, compti i segueixi apostant per una mostra com aquesta, de teatre jove? Vaig jo. Jo crec, o sigui, no hi ha cap altre cicle de teatre que aglutini, no?, tants grups de teatre. És a dir, aquí perquè som el teatre jove, però no hi ha cap cicle de teatre sènior, no?, per dir-ho d'alguna manera, o teatre infantil. Llavors, quina importància té? Doncs moltíssima, perquè no? És l'únic cicle de teatre de la ciutat que aglutina tots aquests grups. Sí, bueno, a més, o sigui, de fet, fa molt de temps, quan feien les eleccions per tot això, la portaveu del PSC deia que és que Tarragona és ciutat de teatre. I deia així, bueno, clar, doncs no sé si Tarragona és ciutat de teatre, què menys que tenir una finestra on companyies amateurs, escoles o centres educatius com la URB tinguin una oportunitat de dir som una gent que tenim ganes de fer teatre, volem portar un text propi, un text adaptat al que sigui i que la gent el vegi. No que només cridem a quatre amics, quatre pares i dir veiem l'obra. No, que pugui vindre i ve gent i la mostra de teatre sempre s'omple. Que això diuen, i per això suposo que també el Tarragona juga a favor d'això perquè així pots ficar més escolament de gent. Clar, exactament. Jo trobo que és vital tenir una finestra cultural com és el teatre, que és un sector que normalment queda molt més abandonat. Només quan es parla de cultura es parla de concerts de música o cinema, però el teatre és com el germà pobre, per dir-ho així, i jo considero que si tenim teatres tan bonics com el Metropol i el Tarragona, s'han d'utilitzar i que menys que utilitzar-los en la mostra de teatre jove. Joan, de què ha de servir la mostra de teatre jove per aquestes companyies amateurs, per aquestes companyies que potser en molts casos comencen a fer les primeres passes? I el que és més important, després es recullen fruits com a conseqüència de tot el que significa la mostra de teatre jove? Amb 29 edicions, es pot fer un balanç de realment si s'han assolit els objectius que es marcava la mostra de teatre jove? Bé, és la pregunta que em fas. Potser te l'hauria de contestar la gent que organitza la mostra, que potser tenen més dades, no?, de tot això. Des del meu punt de vista, a veure, una mostra de teatre jove és fonamental per molts aspectes. Primer, perquè és un aparador on la gent jove pot presentar les seves propostes i, per tant, pot compartir el seu treball creatiu amb el públic en general. Això per un costat. Després, perquè a nivell tècnic i a nivell de condicions,
són condicions òptimes, és a dir, hem d'agrair, per exemple, els tècnics del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona, que sempre dins de la mostra de teatre fan una ajuda impagable a la gent que anem, a tothom, en general, és a dir, que hi ha uns tècnics que sempre estan oberts i disposats a col·laborar i ajudar. I això es forma part de l'aprenentatge, també, és a dir, l'aprenentatge per tothom, no solament per la gent jove, sinó per tothom que es dedica al teatre. És a dir, quan tu vas a una sala, quan tu vas a un teatre, tens que confrontar-te, a més, amb tota una sèrie de condicions tècniques que et fan replantejar moltes vegades les coses i que formen part també importantíssima, d'una manera important, del procés final. Al final, diríem que una mostra també permet veure la riquesa de la vida cultural de Tarragona o de casa nostra. No? Jo estic també ja molt cansat amb tot això de dir és que Tarragona és una ciutat culturalment pobra. No, perdoneu. N'hi ha gent de tots els àmbits fent coses extraordinàries i magnífiques. Gent jove, gent no tan jove, gent gran, gent ja quasi retirada. Activitat cultural i creació cultural en tots els àmbits n'hi ha i molt potent. Potser on hem fallat sempre o on fallen les coses, potser és la projecció cap enfora. És a dir, tot un altre àmbit, però que ja entraríem a parlar del tema de producció i distribució d'espectacles o producció i distribució d'activitats culturals, que és un altre àmbit, diguéssim, que és paral·lel, però que jo diria que moltes vegades és el 80% de la possibilitat que tens després de distribuir els teus espectacles. I jo diria que tota la gent que ha passat per l'aula, per la mostra, treu un aprenentatge brutal en l'àmbit de les arts escèniques. És un aprenentatge. De fet, el gran aprenentatge és estar en escena. És a dir, teatre s'aprèn fent teatre, no s'aprèn d'una altra manera. I compartint amb els companys i confrontar-te amb el públic. La llàstima és que cada vegada és més difícil tenir, diguéssim, programacions més estables i programacions, és a dir, on hi hauria la dificultat, on hi ha una gran dificultat, és que tots aquests grups o tota aquesta gent, o tots en general, en el món del teatre, el circuit és molt limitat, les possibilitats de presentar els teus espectacles és molt limitada, i això sí que hi ha una reivindicació important. Però jo diria que tota la gent està encantadíssima de tenir aquesta experiència, tant a nivell personal com a nivell tècnic. Aquí anava, Potser l'aprenentatge hi és, però després el retorn del que hauria d'esdevenir, no ho sé, ho dic ara d'una manera que, si convé, em corregiu, un mercat de programadors perquè després es poguessin establir unes dinàmiques a la ciutat de Tarragona o en d'altres indrets del camp de Tarragona de programació, potser sí que això es troba més a faltar? Potser sí, no? Potser si tinguéssim ciutats, pobles, veïns que tinguessin un cicle com aquest, seria potser més fàcil fer els intercanvis aquests, no? I poder rodar una miqueta més les nostres obres, perquè és real que quan estrenem ens costa molt girar-les més, no? Ens costa trobar algun lloc i algun teatre que ens vulgui acollir. Mm-hmm. Júlia, la vostra obra arriba el 8 de juny amb l'Aparador. Sí, som els últims. Sempre ens demanem els últims. Sí, l'Aparador és una obra que tracta sobre salut mental, que és un tema que ja fa temps que volíem tractar. I crec que portem una proposta que no tracta la salut mental, no? Des del punt de vista de la víctima, sinó que ho tractem una mica en clau d'humor, no? És un futur distòpic on a través d'unes situacions d'uns personatges anem descobrint quines són aquestes malalties, però sobretot la dificultat amb la que viuen tenint una malaltia d'aquest tipus. Però crec que ja no diré res més, perquè si no ja us desvetllo tot. Ja per anar acabant, quins són els reptes, els camins que us queden per endavant, quins són els reptes que us heu marcat, què espereu de la mostra d'enguany? Va, fem... Júlia, comencem. Ostres, és que nosaltres fluïm molt, això també. Però és un tema que ens toca de prop, justament aquest de la salut mental. Hi ha persones del grup que pateixen algunes malalties i a nosaltres el repte és intentar explicar el millor possible el tema i poder expressar com se senten aquestes persones i que així intentem doncs, donar-los un cop de mà, no? a superar una mica tot el que pateixen. I donar-ne visibilitat. Sí, exacte. Francesc. Nosaltres amb la mostra, o sigui, era un projecte, però hi havia gent que no volia que es quedés amb una cosa que anava a tenir una nota i donar-li un carpetazo, com es diu. Nosaltres, jo personalment, era una de les persones de dir, això ho hem de portar a la mostra i ho hem de fer bé. Clar, qui està més interessat de tot això són les actrius a fer-ho bé perquè diuen, és que
quanta gent vindrà, tal. Diu, no, no, el teatre s'omple. El teatre s'omple sempre. O sigui, que la gent i la tenen molt d'interès. Jo el que proposo és potser no fer la millor obra de teatre de la Mostra de Teatre, però que el dia 25 la gent que hagi anat al teatre digui, bueno, pues ha estat bé. Són uns estudiants que han fet una assignatura i han 4 mesos, 5, han desenvolupat un guió, han presentat una obra, presentant-la i atractiva. I això és el que busquem, donar bona imatge i, sobretot, passar-nos-ho bé, que és el més important de tot. Ja. Bé, objectiu, el de sempre, gaudir amb les arts escèniques, gaudir amb el teatre i deixar oberta la porta a seguir creixent com a persones i com a col·lectiu. Doncs ens quedem amb això, amb aquests bons desitjos. Tant de bo arribem el 15 de juny ben aconseguit aquestes fites, però sobretot mirant també més enllà. Agraïm moltíssim al Joan Pasqual, a Francesc Pallarès i a la Júlia Balló que hagin compartit aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona amb tots nosaltres. Que vagi molt bé. Bona tarda. Merci. Bona tarda. Gràcies. Gràcies també, Adrià Requesens.